Que tu i jo sabem que mai no tornaran, no tornaran. He buscat per si queda algun rest. Demà, 8 de març, Dia Internacional de les Dones, és un dia per recordar que malgrat haver avançat en drets i oportunitats, encara les dones i les xiquetes continuen sent el grup poblacional injustament discriminat per nombrosos de tot el món, més de la meitat de la població. Aquesta misogínia històrica es manifesta en diferents expressions, com al sector laboral 7 de cada 10 ocupacions a temps parcial, exerceixen dones, 6 de cada 10 persones a l'atur són dones i persisteix encara la bretxa salarial. Les dones continuen percebent uns 5.000 euros menys a l'any que els homes. En la violència cap a les dones. Al 2023 hi hagueren 58 dones assassinades. En aquesta xifra es trobava la nostra veïna Fàtima, assassinada el 29 de novembre. 5 dones han sigut assassinades en aquest 2024, deixant orfes a 6 menors d'edat. 438 orfes des del 2013. A España, en 2023... No me llega, ahora. A España, en 2023, els delictes sexuals van augmentar quasi un 12%, cobrant-se una víctima cada 2 hores. A més, la pornografia i la prostitució han continuat campant per les xarxes, permetent la lliure difusió i accés a vídeos que mostren vexacions i tortures contínues a dones i xiquetes. Als mitjans de comunicació, on darrerament és comú escoltar discursos negacionistes cap a la violència de gènere, masclistes i intolerants cap a les dones i persones LGTBI. Per totes aquestes raons i altres més, veiem necessari que nosaltres, la joventut, ens impliquem en la lluita feminista si volem un món més just, respectuós i igualitari. Aitana, per què aniràs a la manifestació del 8 de març? Perquè vull optar a les mateixes condicions laborals que qualsevol persona, amb independència del meu gènere, orientació sexual o procedència. Laia, per què aniràs a la manifestació del 8 de març? Perquè vull tornar a casa tranquil·la, sense por de nit. Perquè no vull haver de demostrar que sóc valenta, vull ser lliure. Marina, per què aniràs a la manifestació del 8 de març? Perquè vull abraçar la pau i condenar qualsevol forma de violència masclista que atempte contra la diversitat. Melissa, per què aniràs a la manifestació del 8 de març? Perquè vull sentir-me a gust amb mi mateixa, vestir i viure lliurement, sense pensar en què diran si parle de la meva sexualitat o els meus desitjos, ni preocupada per si entre o no en els cànons de bellesa, esperats en aquesta societat. Khadija, per què aniràs a la manifestació del 8 de març? Perquè vull viure feliç en un món on el centre siga la vida de totes les persones, derrocant barreres i construint ponts de solidaritat, sense guerres, genocidis ni feminicidis. Violeta, per què aniràs a la manifestació del 8 de març? Perquè vull habitar un món respectuós amb les cures entre persones i compromès amb la cura de l'entorn on vivim. Si has coincidit amb alguns dels nostres desitjos, no dubtes. Vine demà divendres a les 6:30 a la manifestació junt amb la teua família, amics i amigues. I celebrem l'esperança de construir juntes un món millor, ballant en Colomet. Tenim motius per estar molt contentes ací al Clos del Moro. En primer lloc, perquè en aquests dies s'acompanya l'alumnat dels centres de primària que possiblement l'any vinent seran alumnat nostre. Moltíssimes gràcies. En segon lloc, perquè aquest any recuperem el concert del Dia de la Dona, un concert que la pandèmia interrompé l'any 2020. Aquell any va suspendre el concert de Jazz Woman i el darrer va ser l'any 2019 que ens va acompanyar Tessa. Tessa
Jazz Woman, i avui ens acompanya Esther, tres grans de la nostra música en valencià. Esther és una cantautora valenciana de Vinaròs que es va donar a conèixer l'any 2021 amb una de les seues primeres cançons, Les teues ales. Però molt abans ja l'escoltàvem aquells i aquelles que som uns entusiastes de la música en valencià. Va començar a publicar versions de cançons a diferents xarxes socials i ja als 17 anys va fer els seus primers concerts on interpretava les seues cançons pròpies i originals. Ha col·laborat amb altres músics valencians tan importants com Sandra Montfort, Àlex Blat de Tardor i amb els grups com La Fúmiga. Junt a aquests dos va fer la cançó que ballarem després, Juguem amb el món, i que vos anime a participar a tots. Les cançons d'Esther es caracteritzen per ser íntimes, autobiogràfiques. Les lletres reflecteixen des d'un punt de vista feminista esdeveniments que envolten la seva vida i que l'han marcat. Relacions amoroses, d'amistat, lliçons d'aprenentatge que ens fan reflexionar i que li serveixen com una forma d'expressar el que sent en cada moment. Amb tots vosaltres, Esther! Que guai, jope! Bueno, hola a totes, com esteu? Uau! És molt guai perquè probablement sigui dels concerts on més públic ha vingut a veure'm, així que moltíssimes gràcies a l'institut i a totes les que heu vingut a escoltar-me. Jo soc una mica turres, vaig intentar no xerrar molt i cantar, que és a lo que he vingut. I res, que crec que és impossible tenir una millor presentació. Espero que vos agraden les cançons i res, vaig a començar. Están las cartas que por algún motivo las volé conservar. Xiqueta del sol, perquè les salvares que amagaves en aquelles línies escrites d'amar. Oh, xiqueta del sol, no tingues temor. Les cartes que mai vas quemar ja no arrapen la son. Oh, xiqueta del sol, no perdes la il·lusió. El món és un full en blanc i tens la tinta al cor. Xiqueta del sol, ara no t'amagues. Has arrencat els pètals de la veritat. Xiqueta del sol, has guardat les sabates i la flama encesa sempre brega el teu vestit morat. Oh, xiqueta del sol, no tingues temor. Les cartes que mai vas llamar ja no arrapen la son. Oh, xiqueta del sol, no perdes la il·lusió. El món és un full en blanc i tens la tinta al cor. Oh, xiqueta del sol.
Moltes gràcies. La següent cançó és una cançó que va sobre aquestes persones que se pensen que poden jugar amb nosaltres com els donen la gana. Vull dir, no. Jo soc prou lista i està bé dels machirulos que se pensen que poden tratar-me com el surt d'on sigue i que poden fer mi el que els dona la gana. Aquí la protagonista de la meva vida sóc jo, ja està bé, i si tornes d'aquí 3 mesos, xiquets, se t'ha fet massa tard. Vale? Que és que és una lliçó que tenim que aprendre totes i que per molt que passin els anys mos costa, He trobat la mà des del racó d'un vell calaix, les promeses que vam fer aquell davant, que tu i jo sabem que mai no tornaran, no tornaran. He buscat per si queda algun rest en el meu cor, de la teua pell sentir-me tremolar, quan de sobte et tenia al meu costat. Ja és massa tard per oblidar com aquell dia tu em vas deixar marxar, per no voler canviar la teua realitat i no donar-te suficient seguretat. I ara ja és tard, ja és massa tard. Respiro el temps que vam passar, veient de prop aquell final, sabent que això tindria data de caducitat. Oh, que no era jo, d'aquí al demà s'adormiria escoltant el teu respir profund, el teu bate constant. Ja no era jo l'únic aquí, que res depenia de mi i que al tornar a casa ella seguiria allí. Que he malgastat tots els segons per recordar-te a tu qui som i m'he fet mal de viure tota aquella indecisió. I ara és massa tard, i ara és massa tard, ara és massa tard, i ara és massa tard. I ara és massa tard. Moltes gràcies. Ara crec que ha arribat el moment de donar pas a una actuació molt completa. Bueno, perquè aquí me pareix superguai el que feu en el batxillerat d'arts escèniques. Jo no vaig tenir la sort de fer-lo on el feia jo. Així que demanarem que, per favor, les que esteu assentades en terra, pues aparteu un ratet. Esta cançó es diu 3x4. Ara que m'he alliberat de tots els monstres entre el meu cap i torno a començar. Ara que he canviat, s'ha dissipat la por que em flagel·lava en totes les cançons. No hi ha rastre de tu. Ara per fi sóc jo i veig com surt el sol i dintre el meu cos intuïs constel·lacions en lloc de cols. I per què mirar enrere si la pluja cau de dalt? Ofeguem totes les penes en un ball. I per què mirar al terra si els meus peus encara
aquí tot és nou i les meues ales han alçat el vol. Vull anar-me'n ben lluny per cercar l'horitzó. El temps ha posat tot al lloc i les ferides són un bell record, en la pell un tresor, pedres en la foscor. I veig com surt el sol i dintre del meu cos un incendi inundant tots els racons. I tots aquells records els guardo ben a prop, fent memòria de qui som després de tot. I per què mirar enrere si la pluja cau de dalt? Ofeguem totes les penes en un bar. I per què mirar a terra si els meus peus han caminat? El compàs d'un 3x4 i endavant. El compàs d'un 3x4 i endavant. Un fort aplaudiment, per favor. Esta cançó es diu La millor de les mentires i és una cançó que de fet estem gravant ara, este dilluns que ve venim a Castelló a gravar i sortirà pròximament. Així que el nivell dels vostres aplaudiments per mi serà com vos ha agradat més o menys. Així que si heu d'escoltar, o sigui, si no escolteu no sabrem si vos agrada o no, o què? La canto? Podria fer que no passa res, que no porto ja 3 dies a dormir-me a les 3, que no espero el teu ara les fotos del concert i no li he dit a la psicòloga que no porto bé. Podria inventar-me els records que ens vam veure l'altre dia en el bar del cantó, que si avui parlo de tu només era per això, però saben que no, elles saben que no. I no paro de pensar en com t'aniràs si estàs bé allà. Avui et trobo a faltar més de lo normal. Ara que el temps ens ha curat les antigues ferides, les dos som madures i d'intents, que allunyar-nos va ser la millor de les mentires que mai contarem. Que vas vindre amb la motxilla plena de pedaços, de braços d'una vida que es van desfer, que no era jo la que havia de cuidar-los amb el pas del temps. Mentires que mai contarem. Podria fer que no passa res, que no ploro els domingues de ressaca i perquès, que no penso en els viatges que no van poder ser, que no t'he fet ja la... Ai, merda! Que no és la quarta llibreta de cançons que t'he fet. Podria esborrar el teu nom, fer l'esforç de no tornar a caure en la tentació, però sé que si avui tornes no diria que no, i ja saben que no podria dir que no. Si no paro de pensar en com t'aniràs si estàs bé allà. Avui et trobo a faltar més de lo normal. Sé que res no canviarà, però tot i així ho voldrà intentar. Torna a començar. Ara que el temps ens ha curat les antigues ferides, les dos som madures
mai contaré. Tot bé! Això és que us ha agradat, no? Jope, que guai, moltes gràcies. M'he equivocat. És que, claro, està ahí encara una mica verda. Però bueno, ara per solucionar este moment de trance vaig a convidar una persona a que pugi a cantar amb mi. Malena! Un fort aplaudiment per Malena! Mireu, vaig a contar-vos una mica, O sea, això va sonar súper de vieja, vine que mai més prové de mi, dona. Però, o sea, jo quan anava a l'institut, ja fa 10 anys, m'hi va passar una mica algo paregut, no? Va vindre un cantant al meu institut i m'ha dit la professora de València, vols cantar en ell? Era Pau Alabajos, potser el coneixeu. I va ser com, uau, no? Quina pressió cantar en un artista damunt de l'escenari, però m'agradaria que t'emportessis este record com l'inici d'algo. Si a tu et val així, si no, no passa res. Però crec que és important i sobretot crec que és important que el centre i els companys t'apoyen d'esta manera perquè no passa sempre i crec que és superbonico tenir com este espai de seguretat per poder cantar, ser tu mateixa, ser qui eres i que ja està, saps? Així que espero que vos agrade, anem a cantar vies paral·leles juntes i si vos la sabeu la podeu cantar des d'ahí també. Vam prometre perdre l'orgull després de tants colps contra el mateix mur. Vam escriure cartes d'amants i entre línies dibuixàvem les carícies dels amants. Sense por anem avançant, ja que no queda res a perdre, ja que la pluja ha mainat. Sense por seguim caminant, però en vies paral·leles que ja mai no es trobaran. Vam voler creure en gegants contra tot el que venia. Érem més que un gra d'arena d'aquest mar que ens uneix en un instant. Mateix que ens acaba distanciant. Sense por anem avançant, construint les nostres vides, allunyant-nos del passat. Sense por seguim caminant, però en vies paral·leles que ja mai no es trobaran. No es trobaran. No es trobaran. Esa. Perdoneu, que tinc que afinar la guitarra. Jo de normal vaig en un afinador així com en el peu, però el tinc trencat. Bueno, espero que us estigui agradant, ho esteu passant bé? Sí?
jo no era una gran fan de la lectura. Això que mos obliguen a l'institut a llegir, jo ho vaig portar molt malament. Però és de veres que després en els anys va ser com, uau, doncs potser tenia una mica de raó. Però, claro, era quan ja no m'obligaven, no? I jo, bueno, cada un, és normal, no passa res. I vaig fer una cançó que parla sobre l'amor quotidià, no? Sobre aquest amor del dia a dia. Aquest amor que és de deberes, no? El de que la teva amiga t'escolte quan tens un mal dia, simplement... Quan li dius, amiga, fem-me picoretes al braç, no? Pues una mica això, parla una mica d'este amor de deberes, o, per exemple, quan tens un llibre que t'agrada molt i algú te llig, pues un trosset d'aquest llibre, no? El teu llibre preferit, i d'això va la cançó. Les palmes venen superbé. Claro que sí. Hoy que me escondes con beber, gánate el día. Voy a decirte cada frase, el teu llibre preferit. Voy a caronar cada vez pels teus cabells, que em digues que no necessites res més. Vull que aprengues a volar amb les teues ales i que no depenguen de ningú els teus somnis més valents. Que res et tagui el teu somriure, que ploris i ho necessites, i que aprengues a estimar-te com jo he fet, i que aprengues a estimar-me com jo he fet. No vull tindre temor al que pugues sentir. Vull que no em faci mal quan no estigues aquí. Vull respectar els teus temps i que ho facis amb mi. No et vull mentir. Hi ha una ferida oberta vivint aquí. Hi ha una ferida oberta i forma part de mi. Moltes gràcies. Queden dos cançonetes, ties. Queda no res. I esta cançó m'agradaria introduir-la un poquet, també. Perdoneu si estic xerrant molt, si es fa llarg, aviseu-me, Queden dos. Perquè crec que és important que tinguem una miqueta la nostra salut mental. Vale? Jo, quan tenia la vostra edat, no ho feia perquè no sabia que era important i no sabia que estava bé. Però quan tenia la teua edat, a Vinaròs estava, perquè jo soc de Vinaròs. Entonces, claro, pues al final en els anys t'adones que està bé, saps? Que mos hem d'escoltar una miqueta i que està bé demanar ajuda quan no estem bé. I és guai, o sigui que és necessari. Entonces jo ho he fet molts anys després, ara que tinc 25, has dit com, bueno, va, pues tocarà, no? Així que m'agradaria convidar-vos des de ja que quan trobeu el vostre moment per fer-ho, si ho necessiteu, no cal que sigui quan vos diguen, sinó quan vos digui el vostre cap i el vostre cos, si ho necessiteu, que ho feu. I aquesta cançó parla d'això i es diu Respirar. No sé com continuar ara que no tinc forces, tant de pes damunt de mi, tan lleugeres eixes ombres. No he escollit aquest camí i em poso en mode automàtic. No puc veure més enllà. Si no estic on estaré,
Però després de tant de temps ara em promet que si m'ofeo, si veig que no alço el vol, que si em cremo la boira em tornarà la sort, que si em trenco totes les parts faran el dol, que si no sento em prometré tornar de nou. No sé on em puc recolzar, si el que toco és fa de vidre. Ja no sé qui quedarà quan el dia s'il·lumina i desperto el cor cansat de clavar-me tantes pedres, tantes nits que no sé on van, i aquí esperant comprendre que si m'ofeo, si veig que no alço el vol, que si em cremo la boira em tornarà la sort, que si em trenco totes les parts faran el dol, i si no sento em prometré tornar, que si m'ofeo, si veig que no alço el vol, que si em cremo la boira em tornarà la sort, que si em trenco totes les parts faran el dol, i si no sento em prometré tornar de nou, com donar un pas en fals, com llançar-se a un abisme. Que difícil respirar, ara has perdut el ritme. En la següent cançó ja me'n vaig, ¿vale? I ja vos deixo en les vostres activitats d'avui. Ha sigut un plaer, o sigui, està sent superguai. Moltíssimes gràcies a totes per escoltar tan atentament, que bonico. Gràcies al centre per fer coses tan xules, me pareix brutal i demostra que es pot fer, que amb una miqueta d'amor i d'intenció i de ganes es pot fer. Estarà fent cançons noves. I res, que moltes gràcies. Esta següent cançó, que és l'última, us he de demanar una miqueta d'ajuda, ¿vale? Perquè de cara al final de la cançó, en els concerts normals, claro, perquè avui me veu aquí mi sola, però jo de normal vaig en una banda, i unes llums ahí, que de fet les llums me les fa unes alumnes de Sento, sabeu? O sea, és molt guai. Entonces, com que, claro, s'alineen tots els astros. Entonces, vos vaig a demanar cantar. No fa falta que vos sapigueu la lletra, vos ensenyaré un trosset que no té lletra ni res. Cantareu en mi i m'ho anirem tan panxos cap a lo que tinguem que fer després. ¿Vale? Vos pareix bé? Sí? No, encara no. Esta es diu Dimecres. I així. No sé com substituir l'absència del teu cos, si en altres no em trobo a mi. No sé com puc renunciar al que em crema tan a dins. Ja saps que jo sóc així. Cada passa fa més mal, cada cop sobre l'asfalt em endevina que és final. Caminant sobre metalls, no hi ha forma d'avançar, de continuar. I si vegués i no estàs, jo serà que es mare, amb les alades ferides, per veure si així se'n van. I ara costa recordar, no s'acalma el
somiat amb mi també, si has pogut omplir el buit. Si han escrit sobre el paper el que encara no ens hem dit, el que ens ha quedat pendent. Digues si ets mereixer un camí cap a l'oblit, una corba en el relleu. Ja sé que en algun moment has pensat en dir adeu, en dir-me adeu. I és dimecres i no estàs, i jo sola en aquest mar, abraçada a les ferides, per veure si així se'n van, i ara costa recordar, aixecar-me al teu costat, però sé que algun dia la podré tornar a trobar. Però és dimecres i no estàs. Vale, ara ve el moment en què vos ensenyo un tros de la cançó, vale? Esteu preparats? Vale, ok. És molt fàcil, diu així, Mira, 1, 2, 3, i... Pararà, pa, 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 pararà, pa, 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 pararà,